Des de fa alguns anys, els entrenadors de futbol d'equips grans busquen en el mercat a centrals que, a més, siguin esquerrans. L'últim cas és el ja ex-valencianista Jérémy Mathieu. En tot cas, no és el primer central esquerrà que actuarà al Camp Nou amb aquesta peculiaritat. A finals de la dècada dels 90 van arribar al Camp Nou el francès Emmanuel Petit, polivalent que podia jugar de central, lateral o en posicions més avançades. I abans ho havien fet homes com l'holandès Winston Fogarde o l'argentí Mauricio Pellegrino. En aquells mateixos anys va arribar un altre holandès, Frank de Boer, actual tècnic de l'Ajax, que ha estat un dels jugadors amb més llarg recorregut en aquesta posició. L'any 2007 va arribar procedent del Saragossa Gabriel Milito i un any i mig després Pep Guardiola feia debutar en aquesta posició el banyolí Andreu Fontàs. Precisament les lesions d'aquests dos van fer en alguns partits que hagués de jugar com a central esquerrà Erika Vidal, que va seguir jugant uns quants partits amb el Pep Team amb aquesta demarcació. Jérémy Mathieu s'afegeix doncs a aquesta llista que fa molts anys va començar a Gràcia als anys 60 o Eladio una dècada després.